i feia temps que anàvem a darrere d'aquesta copa, perquè feia molts anys que no l'havien fet, des de 2002 conjuntament, la Copa del Rei i la Reina, i home, finalment, doncs, ha tornat a arribar. Entremig hem fet una del Rei i una de la Reina soltes, però ara sí, conjuntament, feia 12 anys, no? I estem molt contents de poder-la fer, perquè això comporta pel club una moguda importantíssima, és una d'aquelles competicions grans, la més gran que es pot fer en el hockey espanyol. És molt bona oportunitat, a més perquè és un club que ens sentim molt proper geogràficament, no? Sembla un club més de Matadepera que no pas de Terrassa. És una oportunitat per l'esport, pel hockey en aquest cas, però sobretot també per promoció de Matadepera, perquè hi haurà gent, doncs, que s'acostarà aquí, que sigui a passejar o anar a la Mola, quedar-se a dinar, quedar-se a comprar. Per tant, sempre és positiu que en un lloc tan proper al nostre es pugui fer una activitat d'aquest tipus. El que volem és aprofitar que tenim aquesta gran festa del hockey, que són els 16 millors equips d'Espanya, i el que volíem fer és, a més del hockey, pues una miqueta que tothom visqués el hockey, no només la gent que viu normalment al hockey o als clubs, sinó la ciutat, Matadepera, Terrassa, pues que vinguin i gaudeixin una miqueta. I com ho han fet? Pues intentar organitzar coses paral·leles que a més pues donen aquest caire de festa, no? Potser el més destacat és el sopar que es fa del hockey espanyol, perquè tindrem dins del mateix sopar tenim una mezzo-soprano del Liceu que ens vindrà i ens farà un petit concert, i a més viu aquí a Matadepera, una mataperenca. Farem uns altres de Matadepera, que al acabar el sopar el que farem serà, doncs, unes habaneres amb un típic ron cremat. I el dia següent, el dissabte, el més destacat possiblement sigui que hi haurà un concert de jazz, que representa dintre del Festival de Jazz de Terrassa. Hi haurà l'únic concert que es farà aquell dia, i es farà aquí, i a més entrada gratuïta, i invitem a tothom de Matadepera que vingui a gaudir-ne del concert aquell, no? Creat una comissió especial per poder muntar, o sigui, per fer un esdeveniment que supera molt, inclús jo diria, la part esportiva, que és la principal, no? Penso que serà un bon moment d'anar a gaudir no només del hockey, sinó de la festa que es pugui muntar allà, no? Les activitats esportives cada vegada creixen més, hi ha més gent que participa, i és bo. És fer salut, és fer amistats i és fer companyonia. Que es troben amb el canvi, que es troben amb el canvi.